d'Itàlia. Prego, doni stato bordecato. I l'home que passa no té cap amic, per a no tenir no té ni soledat. Ell no sap d'on és ningú, però segur que no és d'aquí i enlloc no té passat. I l'home que passa no llegeix, només escriu allò que veu, escriu allò que veu. El sorprendreu quan és inoportú, quan dos amics es besen, quan algú diu mal d'un tercer i escapem sense pagar amb vergonya d'un comerç. I l'home que passa no llegeix, només escriu allò que veu, escriu allò que veu. El sorprendreu si fumem d'amagat, oh bevedors, seguiu bevent. L'home que passa ens va veient, o si el veus caminar sobre la lluna, o si el veus passejar sobre la botiga. I l'home que passa no llegeix, només escriu allò que veu, escriu allò que veu. El sorprendreu. Ha fet noves melodies de records viscuts amb intensitat, però amb molt poques alegries, des d'un moment equivocat que li recorda els temps de festes, de les intenses amb uns grams d'allò, però divertides les seves cites. Nenes bones, no diré qui són. Aquí va ser la Isis.
No, hoy, porque es una campaña para reclamar el derecho a votar. No li recorda els temps de festes de les intenses amb uns grams d'allò, però divertides les seves cites amb nenes mones, no diré qui són. Que si la Berta es diu Garcia, la Roser o la Inés, també la Rosa i la Patricia, que ja no ha vist més. També la Rosa i la Patricia, que ja no ha vist més. Vinga, Dani. Silenci tothom ara! Silenci tothom! Vinga! Dani, darrere. Vale? Darrere. Som una colla que històricament, també pel moment en què neix, doncs està molt estretament lligada a la democràcia. Recordem, els Bordassos neixen l'any 1972, llavors hi havia 6 o 7 colles, com a molt, i totes elles encara, o pràcticament totes elles encara, clar, com que havien existit durant anys de dictadura, doncs moltes d'elles tenien vincles o bé, eren colles que havien actuat doncs, amb actes protocolaris, amb coses que avui en dia doncs, ens farien mal als ulls de veure, no? Els Bordassos, com que neixen amb l'emergència de la societat civil catalana dels anys 70, són una colla que des del primer moment es defineix radicalment democràtica i assembleària, i aquests valors que tenim com a colla i que ens els apliquem nosaltres sempre els hem aplicat també al món al que ens envolta. Els Bordassos mai no diran la gent ha de defensar una cosa o una altra, però sí que tot el que tingui a veure amb que la gent pugui votar i decidir les coses col·lectivament, doncs la colla hi dona suport com sempre ha estat. Nosaltres, com a Assemblea a Itàlia, la principal feina que tenim és contrabatre totes les mentides i la desinformació de l'ambaixada espanyola, que tenim un ambaixador que és molt ranci i molt fatxa. I bueno, tot el que serveixi per fer soroll amb aquestes coses, per demostrar que anem de bon rotllo, que som democràtics, que el projecte específic ens agrada, i sobretot el fet que aquest projecte l'únic que està demanant és que ens deixin votar, o sigui, no demanem res més, i més democràtic que això no és res. di Òmnium Culturale in collaborazione con tutti voi sta organizzando Catalans Want to Vote la riprova internazionale. Grazie di cuore, questo non sarebbe l'Assemblea Nazionale Catalana dell'Italia e senza la collaborazione con nome e cognome del vice sindaco dottoressa Pavone. Home, una de les raons, la raó principal potser, és per fer un viatge d'aquests de lluny de casa perquè fa colla, fa comunió, i l'altre per participar de la història, la veritat.
A part de la manera de ser de l'entitat, que ja aboga molt pel que és tot el tema de la diversitat i la cultura democràtica, devien ser potser la primera colla al món casteller que érem assemblearis, de veritat. Som un reflex de la societat, i la societat demanda un referèndum, nosaltres no ens hi podem posar en contra, la veritat. I a més, al ser una colla castellera que és molt diversa, que hi ha gent de tot tipus d'estatus socials i de tendència política, la gent no ha vist que ningú discuteixi que s'hagi de votar. Tothom pensa, hi ha molta gent que pensa que hauríem d'estar, que ens hauríem de quedar com estem, gent que hauríem d'avançar, gent que no sap què dir ni què pensar. Ho tenim tot, però ningú discuteix el tema de la Sí, bueno, teníem ganes de fer potser el 4 amb agulla, però allà mateix vam veure que també després de la matxacada d'autocar, després de també a última hora haver de canviar i haver d'anar amb un autocar una mica peculiar cap a l'actuació i tot, i també, clar, la plaça no acompanyava del tot, un sol que aquell, i això, i vam dir, mira, doncs descartem el 4 amb agulla, tampoc no la gent de Roma, el lloc on era. Si fos un lloc més cèntric, hi hauria potser més gent, i per això vam fer aquests castells, també el 5 de 6, que pugés també el màxim de gent, i això, bé. Impossible! Impossible!